Aviam, nosaltres som l'Anna Nogueras i jo, com dic, Robert Gimeno. Jo crec que nosaltres no som una comunitat, i menys de pràctiques. Si us heu fixat en el programa, tots consteu com a moderadors, però nosaltres no, constem com equip de prevenció de la delinqüència juvenil i la mediació comunitària. El que som és un equip, i estem tot l'equip aquí, que és l'Anna i jo. A més, tenim un coordinador, però com que no està a ple temps, no sé si dir-ho que és de l'equip, però bueno, el tenim sempre en consideració. El que nosaltres fem és desenvolupar aquest programa que se'n diu de prevenció i mediació comunitària i és intentar ajudar ajuntaments i consells comarcals a desenvolupar plans de prevenció i que tinguin en compte també els temes de la mediació comunitària. I el que fem és anar a diferents municipis que van des de lo més a dalt de Girona fins a lo més a baix de les Terres de l'Ebre, fins posem Lleida, de moment, i demà que anem a Viella, per acabar de tocar tot el territori, anant en diferents municipis, tenint en compte que són municipis tan diferents com Platja d'Aro, que a vegades diu que és un municipi que té molts recursos, altres municipis com Montcada i Reixac, que pel fet d'estar al voltant de Barcelona, doncs tenen unes dificultats i unes característiques absolutament diferents. Nosaltres sabem que cada municipi és diferent, els hi ajudem a fer un determinat programa, i llavors el que ens interessa és, partint de la gent, dels professionals, dels tècnics, dels polítics que estan en aquell municipi o en aquell territori, ajudar a desenvolupar programes que seran diferents en un lloc i en un altre i que per tant ens hem de basar en la gent que hi ha allà i per tant recollir comissions de treball de diferents àmbits on hi ha gent de la policia, d'educadors, de serveis socials, de sanitat, de joventut, per elaborar aquests plans. Nosaltres el que fem és una funció de coordinar aquests equips de treball. Evidentment no he parlat res que tingui a veure, però com que estàvem en aquesta moguda o a prop, nosaltres el nostre plantejament al voltant del que tenim aquí és què podíem aprofitar de les eines o de les coses que sortien al voltant d'aquest programa. I una cosa que vam veure és que potser la plataforma de la Catalunya ens podia servir. I per això deia l'Anna que el proper dia 5, fa 2 anys que estem a la plataforma com aquest programa, jo havia estat com a mediador de justícia juvenil, però com a programa fa 2 anys, que vam començar el plantejament de què ens serveix a la Catalunya per desenvolupar el nostre programa. I hem fet el nostre petit disseny, que us l'hem deixat per escrit, a les vostres carpetes el teniu, per tant el podreu llegir, però que bàsicament tenim un espai a la Catalunya, que es diu la prevenció i mediació comunitària, que té una part oberta, perquè tot el que pugueu veure i podeu entrar i perquè no és necessari ser del grup, està tot en obert, que és un apartat general, que tenim el nostre blog, tenim el nostre fòrum, tenim el nostre calendari, tenim els documents, i que és una pàgina web de presentació de qui som, què fem, i que ens serveix per tenir tots els documents per qui els vulgui consultar, des del nostre blog que l'utilitzem per anar explicant o informant o dient totes les coses que ens arriben al voltant del tema que ens preocupa, de mediació en general, o de prevenció, o de joves, que és amb el que treballem, i perquè la gent hi pugui accedir. Evidentment és una pàgina on la gent s'hi pot apuntar i això ens dona l'avantatge que si hem de fer alguna difusió ho rebran i en aquest sentit hi ha unes 350 persones apuntades, més o menys, i que tenim un fòrum que no el fem servir mai perquè bé, de moment no hem trobat gaires temes que la gent tingui ganes de participar i de ser-hi. Aquesta és una primera funció. Nosaltres hem treballat aquest any amb 19 municipis diferents, aquest curs 2008-2009 i en aquest moment comencem i acabem, estem amb 12 municipis, municipis que la nostra feina a la Catalunya ens pot servir com un petit espai de relacionar-nos. Penseu que si demà ens toca anar a Viella i l'Anna va estar ahir a Terres de l'Ebre, doncs t'has de bellugar molt i el poder estar amb la gent és difícil i a la Catalunya ens pot ajudar a acostar-nos. I per tant hem creat un seguit de subgrups al servei d'aquests municipis que els pugui interessar. Tenim el subgrup de Platja d'Aro, tenim el subgrup del Consell Comarcal del Tarragonès, el de Constantí o el de la Ribera d'Ebre, com a diferents subgrups. Que nosaltres, de moment, el que fem servir és poder disposar d'un arxiu comú. Nosaltres estem funcionant amb reunions, amb actes que ara es modifiquen, que ara es deixen de modificar, amb documents que la gent ens aporta per l'elaboració i amb documents finals del nostre treball de conclusions, que és el que li presentem a l'Ajuntament sobre un determinat pla de prevenció que s'ha de fer a Constantí. A la Catalunya ens significa l'oportunitat d'unificar documentació que en tot moment tenim la vigent tots, perquè tothom accedeix al grup i la pot tenir.
com una forma de donar-nos totes les informacions vàlides i en determinats moments de poder fer els intercanvis que toca des de Barcelona, que és on estem nosaltres, amb la gent que està allà. Ens ha passat com el que jo anava llegint amb les diapositives que havia anat posant, que és que la gent participa poc, i a vegades ens ha fet amb el sentit, participa poc? No, participa poc a l'eina de la Catalunya. Les nostres comunitats i els llocs de treball no té sentit parlar de participació o no, perquè quan nosaltres anem a un determinat grup i som 12 persones que estem treballant, evidentment participa tothom, perquè no té sentit estar a la reunió sense participar i cadascú aportar des del que toca. El que sí que és cert és que la gent no participa excessivament en el sentit de fer aportacions o no. Ens pot haver creat alguna preocupació, però no és, no té per què ser preocupant. Que nosaltres entenem la Catalunya és què ens aporta el nostre treball i pensem que no hem de modificar el nostre treball en funció de compartir una Catalunya. Realment a la gent els és útil tenir aquest espai de compartir informació, de compartir documentació i de compartir petits espais, i si alguna vegada ha hagut de comentar, doncs li ha anat bé. I per tant sí que aquesta estructura ens ha anat doncs, mínimament bé. Sí que hem anat canviant i evolucionant. Sí? Dos cosetes per dir, perquè després li passaré a l'Anna que continuï, però sí que hem anat fent petites aprofitades diferents. Nosaltres, per la nostra funció i del treball amb els municipis, sí que els municipis, els ajuntaments, els consells comarcals ens demanin que els hi fem cursos de formació al voltant de la mediació perquè els interessa, de diferents nivells, introducció a la mediació, pràctiques de mediació, cursos que fem en col·laboració amb el centre d'estudis, els fem dintre del que seria l'estructura del centre d'estudis, i a la Catalunya, per exemple, aquest any ens ha sigut útil. Nosaltres tenim un subgrup, en diem, de formació, no amb el sentit que es parla aquí, sinó amb el sentit de dir, quan nosaltres hem donat un curs, l'Anna el donava a Tarragona i jo a Mollerussa, en el mateix moment, un curs de 20 hores de diversos dies, el que estaven els alumnes apuntats era el subgrup de formació. Això volia dir que els alumnes no tenien una carpeta com aquesta, sinó que sabien que havien d'anar a la Catalunya a la formació i ja tenien tota la documentació, no la del curs només, sinó que tenien documentació penjada, podien penjar la que volien. I si ells volien penjar documentació, doncs també la podien penjar. No en van penjar cap, també s'ha de dir, en la primera experiència que hem tingut. Teníem un bloc per informar i un lloc on podíem dir-los no presencialment sinó d'abans i en qualsevol moment totes les coses referents al curs, i com que durava més temps del que durava el curs, si teníem preguntes un lloc on preguntar-nos. Nosaltres hem fet molts cursos durant els últims anys, em sembla que ha sigut la primera vegada que ningú ens ha enviat cap email especial ni hem hagut de contestar de forma especial perquè ja estava de Catalunya i per tots. A vegades tenies 20 consultes després d'un curs i més de contestar, però aquesta vegada almenys ens les hem estalviat. I una altra cosa és que com que són cursos amb aprofitament, fèiem els exàmens a través de la Catalunya i fèiem servir un fòrum, per això el que qual hi havia una participació i era bastant més interessant. Jo li passaria ara la paraula a l'Anna perquè continuï més amb els dies. A mi només em queda un minut.